La malaltia d'Alzheimer és una malaltia de les que s'anomenen conformacionals. En el cervell d'una persona que ha mort d'Alzheimer s'hi observen 3 característiques diferencials, de les quals se n'està investigant quines en són les causes i quins són els efectes. La primera característica és un agregament de les proteïnes anomenades plaques amiloides. Per altra banda, a l'interior de les neurones s'hi forma una acumulació de proteïnes tau, i la tercera característica és una mort massiva de les neurones. En el nostre laboratori treballem sobre la hipòtesi amiloide, és a dir, que el desencadenant de la malaltia és l'agregació d'aquesta proteïna que s'anomena amiloide. Al nostre laboratori, la principal línia de recerca, d'investigació, és el que anomenem reconeixement molecular en les superfícies de les proteïnes. En biologia, aquests darrers 10 anys, potser un dels descobriments més fonamentals és el de que dintre de la cèl·lula les proteïnes tenen una vida social molt rica. Però el que no sabíem és que molt poques vegades funcionen soles. Aleshores, per interaccionar unes amb les altres, aquestes proteïnes podríem dir-ne que parlen un llenguatge, però és un llenguatge molecular. I nosaltres intentem desxifrar aquest llenguatge. És com si en una xarxa social apareguessin forats, és a dir, interaccions que no haurien de produir-se. I per tant, al laboratori el que intenten és sorgir aquests forats. La nostra investigació en aquest camp, amb la subvenció, diguéssim, de Marató de TV3, ha estat adreçada, per una banda, a entendre aquest procés pel qual la proteïna amiloide comença a agregar-se una còpia amb una altra, o sigui, agregar-se amb ella mateixa diferents còpies i formar aquests agregats tòxics. És com una mena de velcro, és a dir, que si tinguessin tot un trosset, tota una sèrie de retalls de velcro i els agitessin així dintre una bossa, s'anirien enganxant els uns als altres. Nosaltres entenem per què és velcro, és a dir, per què és enganxifosa. Aleshores, seguint amb l'analogia del velcro, el que nosaltres hem dissenyat són uns trossets de proteïna petitets que són com velcros només d'una cara. És a dir, la paraula tècnica és pèptid. Pretenem amb aquestes molècules doncs és que quan la proteïna beta-amiloide comença a agregar-se i comença a créixer per formar les plaques, aquest velcro s'enganxa, la nostra molècula s'enganxa i para el creixement. Aleshores, la nostra idea és que els nostres pèptids algun dia es puguin administrar com qualsevol altre medicament. I aquesta és, de fet, una de les línies de recerca que tenim al nostre laboratori. Tenim uns compostos que tornen a ser pèptids que volem que facin de llançadora. És a dir, són compostos que ells entren molt bé en el cervell, perquè van per uns receptors, etc. Llavors, la idea és fer servir aquests pèptids per fer entrar dintre el cervell el que vulguem.